Hola, bona nit. Soc Pasqual Domínguez, president de l'Unió Ciclista del Pinyón, que avui anem a celebrar el sopar entre tots els amics. Sí, tots els anys portem la costum de fer-lo entre el mes de febrer i el mes de març. Depèn les fetges del local, nosaltres ens aclimatem a ells. Este any som 80 comensals. Els dos són ciclistes i les dones són les sofridores de la bicicleta, com diguem nosaltres. No n'hi ha dos, este any n'hi ha uno només. L'altre s'ha perdut pel camí. Que com sempre té les margelaes, ho entenc. Bueno, demanem la presència d'Antonio Calé. Moltíssimes gràcies. Molt bé. Això era una sorpresa. José Sigma, Va, per la col·laboració que té en este club. nosaltres el coneguem per Sigma. Muchas gracias. Uno que siempre ve a Soler. Uno. Feli el de Montesa. Hola, vine que fiquem un regal a tu. I la veritat és que dona gust vindre a un sopar com este, veure tants cares conegudes, tants amics i sobretot tanta gent que estima este deport de la bici tan sacrificat que com és i bueno, pues res més, que disfruteu, que gaudiu d'este sopar i l'any que ve que ens tornem a trobar. Moltíssimes gràcies.